La inflació del mes de gener continua pujant. Amb una taxa d'un 3,3%, aquest mes es veuen els efectes de la pujada de les tarifes elèctriques, que han sigut d'un 10%. Unes tarifes que tenen un efecte directe sobre les persones que tenen rendes baixes o aquelles que han vist que la seva pensió o el seu salari ha estat congelat. Per tant, la primera qüestió que plantegem és el total rebuig d'aquesta manera de repartir els costos de la crisi, que es fan de manera injusta i desequilibrada, sobretot recaient principalment en les persones que tenen més problemes per arribar a final de mes. La segona qüestió, que també ve donada per aquest increment de la inflació, és la necessitat absoluta de mantenir les clàusules de revisió salarial dels convenis col·lectius, que han de garantir que els treballadors i les treballadores no perdin poder adquisitiu a través d'aquests increments dels preus. Però, a més, que és absolutament necessari per canviar els nostres paràmetres de competitivitat. No pot ser que continuem plantejant augmentar la productivitat a base de retallar els costos laborals. Hem de fer-ho a base d'incrementar més la formació, la innovació a les empreses, perquè si no continuarem amb les mateixes estratègies de sempre, de precarietat i de costos laborals per ser competitius. I això hem vist que no té solució avui ni pel futur.